Quan nosaltres vam fer la casa aquí, d'aquí en avall vèiem el pont i ho vèiem Granollers, només érem nosaltres d'aquí en avall, no hi havia cap casa feta, no? Hi havia 600 habitants, 4 cases de pagès. El Congost el creuàvem pel pont aquell de la carretera de Caldes, que llavors a aquella època era molt estretet, i a peu. Tot aquest pla de Canovelles era ple d'ametllers, camps d'avellaners, el que era pla el conreaven. I a dalt, a sobre la via, era tot secà. Hi havia uns camps de blat i blat de moro. Gorgs, xarques, granotes i serps d'aigua. Nosaltres de petits ens dedicàvem allà a tirar-nos a l'aigua i pescar serps d'aigua. Canovelles de baix hi havia una dotzena de cases. No hi havia res més, tot eren camps. O sigui, les cases que hi havia, doncs es coneixíem a tots. El veïnatge rural, per entendre'ns, ve donat pel nom de les cases. Vull dir, la zona de Can Jaume Colomer, de Cal Ignasi, de Can Galobardes. A Can Camp, Ca la Tona, Can Diviu, a Can Cafè, a Can Villar. És que eren cases soles. No hi havia veïnat, diguem. És ara que hi ha carrers. I cada casa, mira, vivien de la pagesia. Les cases totes tenien conills, porcs i gallines, i era la vida. La gent es movien com podien, perquè quan jo era petita no hi havia cotxes, no hi havia ni bicicletes. Mira, a peu tot. No ens feia per res. Jo a Caldes hi havia anat moltes vegades a peu. A Mataró hi anàvem a peu. És que llavors era molt diferent. A casa no hi havia ni aigua ni llum. No hi havia lavabos. No hi havia... Bueno, en fi, no hi havia res abans. Abans no hi havia res. Doncs ben de Can Quana, passàvem, la canalla passàvem aquí jugant tot el dia, per aquí fora, explicant-se amb uns avis que ens expliquessin contes. Aquí dalt, aquí on hi ha el campanar, hi havia l'escola, i anàvem a escola allà. I com que no hi havia calefacció, ni sol, ni havia res, ens portàvem un brasaret amb brases del foc. Jo de la guerra el que vaig començar més a veure va ser quan se'n va cremar Sant Esteve. Perquè el veïnat aquí, tothom, es crema Sant Esteve, es crema Sant Esteve. Jo tenia 5 anys. Em sembla mentida que me'n recordi, però em sembla que encara vegi, jo no sabia què era ni de què anava, per saber encara veig el foc, el veig encara, com em devia quedar molt commoguda o no sé, el veig, sí. Van anar a cremar l'església i anaven tirant tots els tastos de l'església. Llavors surten amb una màquina de cosir, que mirava el balcó dalt a baix, i sí que van dir, diu, home, no tireu a baix, pot fer feina, pot servir per fer la roba dels milicianos i de la guerra i d'això. No s'ha de tenir res que faci pudor de capellans, dalt a baix. I anava així, això. Va passar que hi havia un padre, el padre Castro, dels frares de Granollers, i es va estallar la guerra, aquests frares van haver-se d'escampar perquè en van matar uns quants. I n'hi va haver un que es va amagar, teníem un camp d'avellaners al costat, i dormia allà, als avellaners, i venia a menjar a casa. I el meu pare li va dir, mira, s'ha acabat, o t'estàs a dintre o marxes. I a casa meva hi havia una xemeneia i es va amagar a la xemeneia. I l'endemà d'això ja van venir amb les armes a buscar el frare.
El padre Castro va estar un any, el vam tenir un any i mig a casa. No el van trobar mai. En un moment donat van venir gent que fugia, que devia tenir por, i jo aquí, esclar, aquí al Montmartre van fer com una cova, però com sentíem, ai, perill de bombardeig, anaven a amagar-se i eren bastanta colla, llavors aquí ja devia ser el 38, suposo jo, pels... Jo només recordo quan van tirar a terra el pont de la Riera. Era de ferro. I, esclar, llavors passàvem per baix de la Riera. Acabada la guerra, van dir al meu pare si podia ser alcalde. I va ser alcalde. Però era un alcalde que per anar a Barcelona per fer una gestió havia de pagar el viatge. El que cobrava el poble era el secretari. Però l'alcalde llavors no cobrava res ni servia per gaire cosa. Bueno, hi havia un alcalde que anava a llaurar cada dia i un secretari que estava unes hores i ja està. Cada poble s'hi fotia un alcalde qualsevol, que no sabia ni de lletra ni sabia de res. Aquí teníem un veí que era més dròpol que un llum, no sabia de lletra, no sabia de res, que l'alcalde, va ser l'amo del poble. Com que ningú els deia res, tot anava així llavors. Tu no et presentaves enlloc, tu no deies res que volies ser concejal. Arribaves a això, et posava sírvase presentarse tal dia, tal hora para tomar posesión de su cargo de tal, no? No existia la política, estava tot ja fet, t'ho donaven tot mastegat, no hi havia res a fer. La postguerra va ser pitjor. Va ser pitjor perquè no hi havia treball, va quedar el treball parat. A pagès, principalment, són els que doncs, més bé ho van passar-ho dins de tot. No hi havia capritxos, ni hi havia coses, però el menjar no ens en va faltar mai. I llavors hi havia un home a l'altre costat de la carretera d'anar a Caldes que tenia un forn i feia pa. I com que tenien blat i feien la farina, doncs menjaven pa. I, bueno, teníem patates i teníem de tot. No, de gana res. Nosaltres, com veiem que la cosa anava malament, agafàvem un porc i el fotíem a baix la quadra de les vaques, de les eugues, agafàvem un sac, una saca, cargolada, i li fotíem la boca perquè no cridés, i ja el matàvem, ja teníem tiberi. Havíem hagut de fer de tot. I el que me'n recordo que la iaia em feia anar a comprar, no sé si 2 o 3 pessetes de peix per l'arròs, i jo no sé com s'ho espavilava, però amb aquell conill feia arròs, i llavors ens feia una mica de suquet, i l'endemà, pel comptat, devien ser rotlloners, i l'endemà feien patates a la cassola. Això era el de cada setmana. Doncs saps què feien? Agafaven un tren i el ple de gent i cap amunt per veure si trobaven alguna per menjar. Arribaven aquí a Granollers, paraven el tren, un grup cap a dalt a Vilulla, l'altre grup cap allà, a veure si trobaven. Com que pels camps hi havia ballaners, ametllers, hi havia de tot, doncs, al vespre marxaven tots amb una cosa o altra. I de vegades en alguna casa s'hi compraven una dotzena d'ous, i així anaven tirant, i cada dia era igual. De la llum, aquí al veïnat, va ser el 36 que hi va haver la primera casa que hi va posar llum. I nosaltres, jo crec que el devíem posar per allà el 38. Abans
no ens dutxàvem. No, anàvem a buscar l'aigua al pou, amb la galleda. Posàvem per la festa major un cubell d'aigua al sol i ens dutxàvem amb aquella aigua. No hi havia vàters, era comuna. No tenim calefacció. No ens escalfàvem amb res, més la vora del foc. Quan teníem alguna emergència o que algú es trobava malament, allà a vora casa meva hi havia una casa que tenien telèfon, que aquell temps quasi bé no en tenia ningú. I amb aquell telèfon a vegades havíem d'anar, deia, au, vés allà i telefona al metge que vingui, que, en fi, que algú està malalt o que té molta febre o el que sigui. Que aquell metge servia de tot, era comadró, era de tot. I si algú tenia una urgència, doncs anava a buscar el Miquel Marmé, que era un taxista que hi havia abans, que li agradava molt tenir cotxes d'època, tenia un Buick Haig, i la gent doncs, anava amb aquell cotxe si hi havia una emergència. Aquell noi estava de guàrdia nit i dia. Ens van prohibir parlar català. Llavors havíem d'anar, si anàvem a algun lloc, havíem de parlar castellà. L'escola d'aquí sí que podíem parlar en català, però quan jo vaig anar a Granollers, que vaig anar a les monges, llavors ja no. I si parlaves en català dirigint-te a la monja, et deia, por favor, hable l'espanyol. Això me'n recordo perfectament. Perquè es anava molt a l'església, es feien processons, tothom hi anava. Aquí a Canovelles feien el diumenge la missa i a la tarda feien catecisme, doctrina, en dèiem aquell temps. I les nenes doncs veníem aquí a doctrina, que dèiem, i així llavors també com que ens vèiem amb les altres nenes que no ens vèiem gaire, doncs llavors jugàvem un rato per allà al costat de l'església, que hi havia un pati, i ja passàvem el diumenge així. I si anaves gaire de nit, ja, ui, mare de Déu. Sí, i tant. I les dones a cosir, rentar i preparar la casa pel dilluns. Era molt diferent la vida, home. Llavors, acabada la guerra, van venir uns senyors de Barcelona i s'hi van fer una botiga, Can Víctor, i el senyor es deia Víctor. I es van posar a vendre carn, tocino i comestibles, tot. Venien de tot. Sí, va ser la primera botiga de Canovelles. Penso que tot el carrer només hi havia un que venia diaris, que hi dèiem en Percala. A Canovelles hi havia a Can Clec, que era el nostre veïnat. I llavors hi havia el Turó, que era baix a Canovelles. Una botiga que era de tot. També hi havia forn i inclús al costat hi havia una fusteria. Ben passant la guerra, anàvem a buscar el reaccionament. Nosaltres anàvem al reaccionament aquí dalt a Can Clec i el meu pare, com que era fumador i tenia la llibreta de fumador, anava baix al Turó, que al Turó hi havia l'estanc. Acabat de la guerra va ser que va començar a venir gent. Llavors en venien trens plens. Van venir molta gent i es veia molta necessitada, els que van venir. Mi padre era una persona que había sido muy represaliada por todo el tema de la guerra civil, entonces por eso la apuesta de tener que salir del pueblo, más que nada por las condiciones de vida y por el trato que se recibía de toda la oligarquía que había en el pueblo. Y un día yo le dije a mi madre, digo, mira, madre, yo me quiero marchar, digo, porque aquí ya sé lo que voy a hacer. Y yo lo que quiero es que tener también una familia y tener unos hijos que puedan prosperar. No te amoïnis, no te sufras, que yo pues quiero irme. La major part de la migració va venir d'Extremadura i d'Andalusia. De Múrcia també, però no tanta, és a dir, d'on més Extremadura, hi ha pobles sencers d'Extremadura aquí. El viaje de Guadí a Cataluña, pues bueno, los medios que en aquellos momentos había, pues un tren correo y con una máquina de gasoil y 24 horas de trayecto, donde terminaba haciendo amistades por los pasillos y
y donde a las 3 horas el lavabo ya andaba embozado, y bueno, era la forma de viajar con los pollos y los conejos dentro. Era la forma en que llegábamos aquí. Y allí pues todo lleno, porque iban las maletas en los pasillos, y fue un viaje pues muy pesado. Los que llegamos sin nada, sin tener absolutamente nada. Posiblemente una bolsa de plástico, un saco con 4 harapos de ropa, ¿no? Y cuando llegamos nosotros no había nadie que te cuidara, ni te atendiera, ni servicios sociales, ni nada. No havia absolutamente nada. Veies que venien dones, totes anaven de negre, amb canalla. I això era que allà els havien afusellat a l'home. I com que es trobaven d'aquella manera, agafaven la canalla i venien aquí a Catalunya. Aquí sabien que l'endemà ja podien treballar. Y así es va anar prosperant Canovelles. Entonces se llegaba y prácticamente al día siguiente de llegar pues podías enlazar con poder acceder al mercado laboral aquí, poder integrarte al menos en la parte econòmica para empezar a realzar un poco tu vida. Primer molts van venir homes i molts van venir a treballar, que llavors van fer la via del tren, i molts van venir a treballar a fer la via del tren, doncs diguéssim. Les famílies van venir primer el germà gran de la família, andalusa o extremenya, i a partir d'aquí van començar a venir els cosins, els altres germans, i posteriorment els pares i les mares, que encara que fossin grans, ja tenien una feina a fer, que era cuidar les criatures. Llavors va començar el barri Xarlet, que allò eren tots horts, que allò fins a la via tot eren horts. La barriada de Xarlet es diu així perquè el constructor més important, més gran, que hi havia llavors era el Xarlet, que a més tenia inclús una masia a la zona, i eren terrenys del voltant de casa seva, i els va anar construint. El meu pare va marxar de Palou perquè teníem una finca allà, però esclar, el sistema de regatge era complicat. I va vendre aquella d'allà baix, que era un terreny molt bo, i va comprar aquí a Canovelles, que era un desastre. Era tot de pedres, gorgs, xarcos i riera al costat de la riera. Però tenia molta aigua. Va ser la possibilitat d'edificar, perquè els pobles per créixer necessiten aigua. I algú té que donar el pas i fer que això es pugui assolir, ¿no? Canovella tenía, me parece que eran 600 y pico de habitantes. La calle del Sol había 2 o 3 casas. Lo demás todos eran campo. Pues aquí aquests camps, en comptes de sembrar, un dia al dematí es va llevar inspirat i va fer una ratlla amb el peu i el meu germà i jo, que érem petits, dic, papa, però què fas? Diu, estic fent carrers. Dic, coi. Diu, sí. Diu, aquí n'hi ha un carrer, aquí una cantonada, aquí un altre carrer. Després es va posar d'acord amb un arquitecte de Barcelona, perquè abans aquí no n'hi havia masses, i van fer uns planos, es feien de 10 o 12 cases, i es presentaven a l'Ajuntament hi posava un sello, et cobrava 5 pessetes i ja podies fer. I així va començar a fer les cases. El meu pare, que era un pagès, era espavilat, però era pagès. I agafava la bicicleta i s'anava a l'estació. El tren d'Andalusia arribava a Barcelona a 7:15 del dematí i agafaven el tren cap aquí i arribava aquí a les 9 del dematí. Ell a les 9 estava a l'estació esperant, que parlava molt malament el castellà, i li deia, escucha, señor, estoy aquí para venderle una casa. Y claro, el que acababa de arribar, escucha lo que dice este, que nos va a vender una casa y no tenemos ni para comer este mediodía, no? I la veritat és que la majoria li compraven la casa, perquè sobretot si tenien diversos fills, doncs se'ls quedava a treballar tots fins que trobessin una altra feina. Venía la gente y con el dinero que traía iban al charlet
y por el dinero que tenían te hacían la casa. Le hacían la casa y ya más lo cogían de peón para la obra. Y bueno, donde lo menos que te preocupaban en aquellos momentos era si la vivienda tenía ascensor, si tenía una zona verde, si estaba aireada. No era lo que nos preocupaba, sino entrar en algún sitio con techo y poder tener un puesto de trabajo. Era lo único por lo que peleábamos. Cases en principi baixes, cases de planta baixa i pis, al voltant dels carrers i camins que hi havien, i va anar creixent com per al·luvió. A mesura que es necessitava i s'omplia. S'edificava sense tenir les mínimes condicions higiènico-sanitàries. Què volia dir això? Doncs que tothom es feia a la casa, més o menys de la forma que alineava com podia, y tenía un pou mort. No había ni agua, porque el agua entonces era de los pozos que se hacían en las obras. Cada casa tenía un pocito y allí sacaban el agua. Anàvem, el meu germà i jo, a treure la mesquita de les cases inicialment per tirar-la als camps, perquè dèiem, bueno, mira. I després vam dir, guaita, papa, ja vale d'això, no? I després va dir, bueno, doncs guaita, farem una cloaca que agafarà això d'aquest carrer i anirà cap al riu. El que era lo normal, vull dir, no hi havia cap col·lector, no hi havia de res, i totes les cloaques de tot el món anaven al riu, i cap problema. I la bessura, va trigar més anys, però també la bessura, que hi havia el Pepe, que anava amb un carro i un mulo, i treia la bessura, llavors no hi havia ni bosses de plàstic, o sigui, es treia la bessura amb una galleda, i ell l'abocava al carro, i després s'anava a la riera i també la tirava a la riera, o sigui, al cap de pocs anys ja no hi havia peixos ni serps ni res en el riu. Les cases a aquella època tenien un valor d'uns entre 30 i 35.000 pessetes, el que ara seria un patinet d'un nano, vull dir. I no hi havia ni lletres, ni préstecs, ni res, sinó que s'apuntava en una llibreta i deia Antonio Martos, paga 125 pessetes. I dia tal, dona tant. I així anaven pagant, amb una llibreta, simplement amb una llibreta de la canalla, d'anar al col·legi, t'apuntaven el nom, a cada pàgina hi havia un, i apuntaven el que pagava. I llavors això era majorment el sistema que es venía en las casas de aquella época. Hemos de saber y de conocer también que en aquellos momentos no había hipotecas, los bancos no te daban dinero, es decir, nada de eso había. Ir a un banco podía ser insultarte, es decir, las nóminas ni siquiera se cobraban por vía bancaria, es decir, se cobraba en la empresa y el dinero iba al bolsillo de atrás, en un sobrecito de papel que te daban. Al veure que aquí es feia aquesta barriada i començava a créixer amb aquest auge, Granollers va tornar a empènyer i va enviar un comunicat aquí a l'Ajuntament de Canovelles dient que això tenien que s'iniciaven els tràmits per ser absorbit Canovelles, igual que Palou i tot això. I clar, el meu pare, que en aquell moment era el més actiu del poble, doncs, ei, nois, vinga, va! I van començar a buscar firmes a totes les cases de pagès, perquè va considerar, no per res, sinó perquè van pensar que els impostos serien més petits en un poble petit que en un poble gran, perquè en el poble gran els impostos són més alts i en les barriades es fan menys coses. I per això va ser que s'hi van oposar, i per això existeix Canovelles. Si no fos per això, o sigui, jo tinc a dir, si no fos pel xarlet, Canovelles no existiria. I ho dic clarament perquè és així i ho he viscut. Tota la gent de Canovelles, des de la gent d'esquerres a la gent de més de dretes, des dels propietaris als treballadors, van unir-se perquè fins i tot amb un contraatac. Va dir, no, escolti, pensem que el millor és que del pont de la Camp cap avall ja fos tot Canovelles. El Camí de Canovelles també tenia que ser Canovelles i l'actual barri Congost de Granollers també tenia que ser Canovelles, amb la qual cosa es va frenar la força aquesta que van tenir des de Granollers. El mercado cuando se fundó exactamente fue por 3 paradas que estaban, digo, en donde está ahora la calle Riera, la calle del Sol y la Diagonal.
com que la dependència comercial ha sigut amb Granollers sempre, doncs van néixer algunes parades per suplir això. Després la gent en va començar a parlar i, clar, tots els pobles veïns venien al mercat aquí. Y después ya el ayuntamiento empezó a meter paradas y se fue agrandando, y bueno, hasta que se hizo un mercado los domingos, però molt important de Catalunya. També jo crec que influeix el fet de que sigui un dia festiu, amb la qual podien venir molts paradistes i molta gent que els altres dies treballa, doncs venen aquí. Jo recordo que quan no hi havia la ronda però ja hi havia mercat, al carrer aquest d'aquí, era una cua de cotxes i em feia gràcia perquè hi havia taxis de Barcelona. Aquí, vull dir, un continu de gent, de cotxes anant al mercat. Un poble que tenia en aquell moment 8 o 10.000 habitants, doncs tenia 30.000 persones que el visitaven els diumenges, no? I això crec que va ser molt important perquè generés tot el comerç de proximitat i la dependència de Granollers va baixar. A Canovelles no hi havia pràcticament indústria. A Canovelles era el que se'n deia un barri, quan va començar a créixer, doncs un barri residencial pràcticament, dormitori. Hi havia la feina agrícola i després hi havia tallers, que hi ha tots els pobles, el fuster, el manyal, l'ampista. A Canovelles, en aquella època, l'únic que hi havia era Francisco Matamala, que era el ferrer, que ferrava els cavalls nostres allà lligats amb una argolla a la cera, i el Manel Carreter. El Manel era un home que arreglava les rodes de carro i feia al mig de la plaça on hi ha ara la font, feia un foc en allà gran. Són els dos més importants. Després, uns anys més tard, es va posar la forneria de Cal Astorgó, que aquí no hi havia res. Aquí no hi havia res, ni botiga, només... Al principi no hi havia res, tothom tenia d'anar a Granollers. I la majoria de la gent treballava en empreses tèxtils i, òbviament, a les grans empreses, com la Camp i el Bimbo, que són, diguéssim, on hi havia més gent de Canovelles. Molta gent que venien de Sant Hilari o de per aquí dalt i venien a viure aquí perquè aquí hi havia vida, hi havia empleo, hi havia feina de cara a les fàbriques, de Cals Hidrocomes, de Cal Rocahumbert i tot això. I tothom baixava a voler cobrar un sou. La gent estava tipa d'esperar que plogui i tot això, i va abandonar el camp i venien. Esclar, no a tothom li agradava fer de pagès, i molts van aprofitar per poder anar a treballar a l'Helena. Va ser una cosa molt important aquí, d'aquella fàbrica. En el trabajo donde estaba trabajando, pues los sábados por la mañana sí trabajaba, pero por la tarde no. Y entonces a los payeses pues ibas y buscabas trabajo, y los payeses pues te daban trabajo. Llavors, esclar, cavaven molt, es cavava, molts naps i els balleners es cavaven, anàvem a buscar gent a baix a Canovelles i si en demanaves un, te'n venien 4 per cavar, els diumenges. I molta gent, inclús a casa meva, van tenir gent, doncs, algú que havia passat alguna nit, perquè els meus pares els havien recollit i inclús els havien ajudat a donar-los menjar, perquè molts van venir amb moltes penúries, diguem-ho així, i els van ajudar. I quan sortien el dissabte que plegaven, tots tenien un hort a la riera. Tots els veis a treballar a la riera. La gent que va venir d'Andalusia tenia costum d'anar a rentar la roba al riu i es va fer un tros en allà que la gent rentava. I es començaven a fer barraques, llavors ells. Es feien casetes baixes i vivien d'aquesta manera, malament. El que sí hi havia era un dissabte qualsevol que agafava el Ramon Moreno, l'Eusebio i d'això. El Ramon Moreno tocava la bandúrria. I després l'Eusebio tocava l'acordeón. Hi havia un altre que tocava la guitarra normal, no me'n recordo. I un dissabte qualsevol es fotien allà al carrer Sant Josep i es fotien allà a tocar la guitarra i l'acordeón i tots ballàvem el paso doble. Vull dir,
Això sí que ho fèiem, però no era cap sant de barri, era un dissabte qualsevol. La gent tenia necessitat de disfrutar un rato i, bueno, pues, hi anàvem tots, jo també. Abans la gent al barri ens coneixien, de tota mena de gitanos, totes les ètnies no es coneixien. Persones grans que convivien juntes. Jo estava molt identificat amb la gent que venia, ens fèiem amics, era gent molt agradable, molt amable. Venia una gent en aquella època fantàstica i estàvem a gust. Vull dir, avui dia no coneixes a ningú, com és natural, com ha passat a tot arreu, no? Però aquella època era entrañable. La convivencia tenía que ser buena porque es que partíamos de que todos teníamos las mismas necesidades. O sigui, avui es parla que ets més català o menys català i totes aquestes coses. En aquella època estàvem tots feliços i contents, tots barrejats, i ens ho passàvem de nassos. O sigui, jo de jovenet semblava que era andalús, parlava igual que un andalús, perquè tots els meus amiguets eren andalusos. Vull dir que... L'església de la zona d'aquesta barriada la van fer a Granollers, a l'església de Fàtima, que era una mica per donar servei a tota aquesta població. I la van fer fora del terme, però vaja, vull dir que... A Canovelles hi havia la festa major, el 1er d'agost. Feien 3 dies de festa. Convidàvem a la gent, la família, es matava molt bestiar. Venien aquí a casa, hi havia que venien a sopar, altres que venien a dinar. I a la festa major es feia l'embalat, que es feia aquell temps embalat, i es feia davant de l'Ajuntament. I es feia, mira, llogàvem un palco, perquè, esclar, l'embalat es havia de pagar. I quan hi havia l'orquestra, doncs anàvem a veure el ball o a ballar. El dilluns de Pasqua es feia l'aplec. L'aplec es feia, sempre s'havia fet aquí a l'era de Can Castells. Es feien el ball de les gitanes, que també hi venia molta gent, aquests poblets al costat, tots hi venien. Sí, era molt important, hi venia molta gent i tant. I es feien sardanes, feien festes allà. Abans esperaves la festa major i esperaves l'aplec, perquè, ui, mare de Déu, allà veies l'un, veies l'altre, i ja fèiem festa. I Sant Antoni, que va ser molt maco. L'associació de Sant Antoni Abat va ser feta per uns quants pagesos. Primer es van reunir el dia de Sant Antoni, aquí a vora del turó, que hi havia un local, i alguns van dir, ostres, podríem anar allà i fer reunir-nos i fer una mica de festa, i almenys, no sé, ens trobarem i això. I es va anar fent la cosa, es va anar animant, i es va arribar a fer una festa molt xula de Sant Antoni. I el dia que fèiem la desfila dels cavalls, doncs com que llavors les cases, aquestes cases de pagès totes tenien cavalls, doncs tots baixaven a desfilar amb els cavalls i els carros. Fèiem un ofici i llavors passejava pels carrers. Hi havia hasta que portaven gossos, i hasta n'hi ha que portaven, jo que sé, gats i tot classe de bèsties. Alguns anaven ja amb els tractors, que hi havia tractors, i altres caminant, els portaven. I llavors també venien borregos, que era típic, els borregos de Sant Antoni, que diguéssim. El meu germà, el Josep, que és el germà gran, doncs deia, papa, em fa l'efecte que un cine funcionaria i tal. I jo dic, papa, per què no fem un cine aquí i tal i qual, i això? Bueno,
i vam fer el cine. El cine estava justament on ara hi ha la Font del Mil·lenari. Jo tenia 13 o 14 anys, el meu germà ja era més gran, però ens hi feia quedar tots dos. Un a la màquina, l'altre entre la màquina i d'acomodador, i la germana a la taquilla, o sigui, era una cosa familiar, ¿no? Y bueno, la gente cada sábado estaba el cine y el domingo lleno, arriba y abajo. A la sessió de les 7 de la tarda, la cua donava la volta a la manzana. Per què? Perquè com que era sessió contínua, la gent no marxava, la volia veure una vegada i mitja o dues, i tothom a fotre cua fins que anava marxant algú. Como jóvenes era casi la única distracción que se tenía. El club de futbol Canovelles es va fer amb el camp on està ara, i primer hi venien a jugar els frares, d'aquí al costat de la plaça de la Muntanya, que el padre Castro tenia aquí sempre 30 o 40 frares, i venien i jugaven a futbol amb la sotana, amb la qual els anava molt bé perquè la pilota quan venia, encara que no toquessin bé, se'ls hi parava a la sotana. Vull dir que era molt divertit, jo ho havia anat a mirar moltes vegades. Com a tot arreu, doncs, el que tenia més tirada era el futbol. De fet, tampoc hi havia altres equipaments que poguessin donar peu a que la gent pogués dedicar-se al handbol o al bàsquet o a altres esports. El club de tenis Vilulla neix l'any 68. Al principi d'un club de tenis, la gent que juga allà no en té ni idea. Però després sí, es va anar fent i l'equip del tenis Vilulla vam ser campions de Catalunya de l'any 79. Mira, aquí va començar el meu pare, després el Jonc, que era germà del Jonc del Zoològic de Barcelona, que es deia Josep Jonc Cuspinera. Molts anys després va començar el Vilarrasa, va començar el Periques, i bueno, van començar ja amb els blocs. En aquella època no es parlava d'urbanització perquè no existien. Vull dir, en aquella època es parlava, mira, el Charlet está haciendo un pueblo. Había casas de aquellas que eran pequeñísimas, pero que tampoco no había un orden en la construcción. Porque ya había, hay algunas calles que todavía son de aquellas muertas porque las casas estaban mal construidas, no había plan. A l'any 71 jo me'n recordo que vaig anar a viure al carrer Sol y no estaba asfaltat. Es decir, había problemas con el agua potable, es decir, que se cortaba prácticamente a menudo. La corriente, pues bueno, pues también había sus problemas con apagones que duraban horas y horas y horas. Per tant, el que hi havia era una mena de pla provincial que marcava una sèrie de pautes que realment tampoc es seguien especialment i que servia doncs, perquè es pogués edificar arreu. No había ninguna norma y la norma general no se aplicaba. Això de fer places i zones verdes, això va venir més tard. Abans un al costat de l'altre i així un aguantava l'altre de casa. Canovelles de baix és de la via avall, Canovelles de dalt és de la via dalt. A aquell costat de Canovelles hi ha la gent pudent i de la via avall, que era Canovelles de baix, no hi havia tanta gent bé. Sí que hi havia diferència, perquè la Canovelles de baix és molt concentrada i jo diria que el 90%, per no dir-te més, de migració, i en canvi la població dispersa eren la gent d'aquí, de les cases de pagès i no gaire més.
la primera onada d'immigració, bàsicament andalusa i extremenya, però de totes les parts d'Espanya, vull dir, molta gent de Castella, gallecs, molts puestos, no? Va ser doncs, acollida doncs, amb força empenta, perquè hi havia més a guanyar que a perdre en aquell moment, no? Per tant, tota la gent que tenia terrenys, tota la gent que tenia botigues, tota la gent que tenia espais, doncs li va augmentar el negoci, evidentment, no? I per tant va ser, jo crec, bastant ben rebuda, i la integració va ser relativament senzilla. Y en el momento en que nosotros llegamos aquí, nosotros somos acogidos aquí en las mismas condiciones en que también el pueblo catalán estaba. Es que cuando llegamos aquí no se repartían la riqueza en las esquinas. Es decir, había lo que había, y el haber lo que había era para todos los que estábamos. Y los que tenían vivían bien, y los que no tenían, pues no vivíamos bien. Pero no vivíamos bien sin importar ni de dónde veníamos, ni de dónde éramos, ni de cómo pensábamos, ni nada. Simplemente las condiciones de vida era para todos i para totes. Jo, la veritat, he vist molt tranquil·la ja al barri, molt. Jo trobo que la gent em respecta molt, de sempre. Jo de dir visc en un barri marginat, no, perquè no m'hi trobo. Potser sí que hi ha gent que s'hi troba, a un barri marginat. Jo no m'hi trobo. Als anys 70-80, les necessitats urbanístiques i d'habitatge i d'escoles eren molt importants. Per tant, l'associació veïnal s'unia per reivindicar o per demanar que es fessin aquests serveis, des de noves vivendes i que les vivendes tinguessin els serveis urbanístics adequats, que també hi haguessin més escoles, perquè eren necessitats que no tenien. Hombre, las asociaciones de vecinos, sí, precisamente inculcaron de que ya empezamos a organizar, a ir al ayuntamiento, a decirle que queríamos esto, que queríamos aquello, ya empezamos a ir también a los plenos. Verdaderamente fue un movimiento también bastante importante. Durante toda esa época de 60 y 70, de la única forma que podías ciertamente medio acercarte a instituciones como los ayuntamientos era a través de asociaciones de vecinos. La gent tenia certes ganes de tenir els serveis que tocaven, és a dir, allò que se'n deia ja ens ho mereixem. Aleshores doncs, va crear-se l'associació de veïns 15 regiones, que d'alguna manera va servir a aglutinar el que no es podia fer políticament, perquè estàvem en una dictadura. La Asociación de Vecinos Joan Miró es una casi de las últimas en crearse, por la edad que tiene o por el tiempo en que se produce, y había otras asociaciones de vecinos, estaba la Asociación del Centro, estaba la Asociación de la Avenida Canovelles, etcétera, etcétera, y estaba la de la Quincalla, es decir, había 5, 6 o 7 asociaciones de vecinos. Aleshores, al crear-se aquest moviment, va servir per aglutinar esforços, i d'allà, juntament amb els sindicats, va germinar el que seria l'oposició a la dictadura i els nous possibles governants locals quan estigués la democràcia, que ja va ser el 79. La situación era de reivindicar desde el espacio libre, la guardería, los servicios sociales, el tema sanitario, etcétera, etcétera. No podemos olvidar que nosotros en Canovelles teníamos un auténtico cochitril donde se atendía al personal de forma sanitaria. Sí, el centre de salut va aconseguir que es fes no un centre de salut com tal, però sí un dispensari al carrer Fàtima, on va haver-hi, hi havia 2 metges, que a més venien de Granollers, però que van aconseguir que vinguessin a treballar aquí. También el puente de Canovelles, de la Diagonal, era un arco pequeño que allí no pasaba casi que nada más que algún coche, y claro, pues Canovelles estaba aislada, y fue, ya digo, un éxito importante darle esa vía libre a Canovelles para que tuviera el acceso eso de una parte a otra. Es mobilitzava tot el poble, perquè primer el CAP, llavors les escoles,
que hi havia manca d'escoles, manifestacions i moguda de la gent. Llavors la plaça de la joventut, perquè poguessin fer aquella zona, diguéssim, com una cosa per fer, perquè la gent hi estigui, per fer actes i tot això. Eran tan comunes los problemas y las necesidades que teníamos que eso nos hacía estar juntos y unidos en cualquier reivindicación, en cualquier demanda, en cualquier necesidad para cubrir. Es que había convivencia sana, evidentemente que la había, y mucho. Cuando llega la democracia, llegan las primeras elecciones municipales, lo lógico es que se produce todo un trasvase de esta gente, se produce un trasvase a través de los propios partidos políticos, etcétera, etcétera, hacia los ayuntamientos. Salimos muchos del sindicato en los ayuntamientos, en la política, porque verdaderamente te vino aquello de que tú deseabas, de que la gente pudiera disponer de una libertad para poder decir las cosas que estaban bien o que estaban mal i poder trabajar. Hi havia un molt bon ambient, la relació de veïns va ser bastant imparcial en aquest aspecte, bàsicament perquè, entre altres coses, es va buidar la seva junta directiva de càrrecs, perquè tots ens vam anar, diguéssim, a presentar les eleccions municipals, i jo crec que la gent s'ho va prendre amb molta il·lusió, no? Perquè pensaven que hi havia moltes coses per fer, però que es podrien fer, no? El clima era de una ansia de libertad, era aquello que no habíamos tenido, lo queríamos todo y ya. ¿Por qué? Pues porque muchos de nosotros veníamos de familia y veníamos de historias donde habían padecido guerra, posguerra, hambre, torturas, cárceles. Recordo les primeres eleccions democràtiques amb la gent molt il·lusionada. La gent tenia molta esperança de que tot canviés i que tot anés bé. Tota la gent que s'havia dedicat fermament a la política, a la dictadura, van donar un pas enrere. A Canovelles no va ser com altres pobles que alguns alcaldes es van presentar per UCD, per exemple. Aquí no, aquí l'alcalde que hi havia va marxar i tot va ser foc nou. Jo recordo que en el primer ajuntament només era jo perquè les dones tenien un paper secundari. No s'hi dedicaven, ja et dic, jo vaig ser l'única, ja n'hi van venir més després, per sort. Les primeres accions municipals que vàrem voler portar a terme va ser dotar de les mancances que hi havia. Els serveis de clavegueram, de subministre d'aigua, de subministre elèctric, de telèfon. Tots aquests serveis hi eren, però de mala qualitat, no arribaven a tot arreu, i després també construir i urbanitzar zones verdes, no parcs per passejar i zones infantils perquè la gent al carrer pogués jugar. És a dir, el municipi necessitava endreçar-se urbanísticament, necessitava serveis, necessitava escoles bressol, necessitava centres de salut, necessitava tot, és a dir, tot estava per fer, no? I no dependre tant de Granollers, perquè Granollers ja tenia més de 10.000 habitants. Teníem molt entusiasme, volíem i podríem canviar les coses i, per tant, el que ens motivava era molt optimisme i ganes de fer coses. I com ets jove, sembla que les pots fer. I, per tant, ho vàrem intentar i algunes vàrem fer-les, totes les que vam poder. La loteria de Nadal
el 79, justament va caure Fàtima, però la parròquia, pràcticament la immensa majoria de les butlletes que van repartir va ser a Canovelles. La grossa va caure a Fàtima, el que venia el número era el capellà de mossèn Samper, i li va tocar molta gent. Una participació en aquell moment eren 800.000 pessetes, un pis valia 400.000, vol dir que era molt important doncs, aquell tema, i va servir perquè moltíssima gent que estava o de lloguer o en una situació complicada doncs, pogués comprar un habitatge. Jo tenia dues paperetes, van tocar millor 500, 600, i vaig comprar una casa vella. Jo estava darrere d'aquesta casa, m'agradava molt perquè hi havia un pati. I aquella senyora sempre em deia, pues si tienes 2 millones te la vendo. I el dia que em va tocar la loteria vaig anar i vaig dir, mira, tengo dos papeletas, la casa. Y dice, no, me la tienes que pagar al contado. Digo, toma las 2 papeletas. I vaig sonar, ni un cafè em vaig poder prendre. Però bueno, ara tinc una casa molt maca. I allò va ser terrible, llavors, perquè jo me'n recordo que anaves a Granollers, passaves pel pont, i el que veies per la riera llançat, no s'ho pot imaginar, hi ha coses que... Perquè molta gent que van venir, que eren pobres, doncs, diguéssim, necessitada, els hi va tocar bastants diners. I els van trobar amb tants diners que els hi va semblar que allò no s'acabaria mai. I van llançar mobles, i van llançar-ho tot per comprar-ho tot nou. Va ser, bueno, una cosa fora de lo normal. Los televisores, se veían televisores viejos en todas las puertas. Anaves pel carrer, un televisor, tot tirat. I comentaris d'això, que s'havien esgotat els pernils, s'havien esgotat les televisions, es van esgotar cotxes, perquè la gent els canviava i, bueno, i mobles i electrodomèstics i les... Sí, va haver-hi això, molta eufòria. Malauradament, la loteria també va portar l'enveja i vam tenir la desgràcia d'un assassinat al nostre municipi per culpa també de l'enveja, no? De la loteria amb la figura de la Maria Puerto Parra. No? Entre el meu pare, el Jong, el Periques i l'altre, entre Canovelles i la part que és de Granollers, però que és de la barriada nova, que diguéssim que està enganxat, hi va haver un boom de gent important. La década de los 80, Canovelles empieza pues, a iniciar todo un cambio demográfico, de calidad de vivienda, urbanístico, etcétera, etcétera, ¿no? Empezó a mejorar un poco la cosa, la gente ya empezó a vivir mejor. Forma part de l'evolució, abans érem 600 o 800 habitants i ara en són 12.000, per tant, doncs, el poble ha canviat. Jo crec que l'evolució sempre és a millor. Com que va començar aquest boom, doncs els pagesos que hi havia ja no hi són. O sigui, de mica en mica es va abolir allò. A part de Can Cafè, que va desaparèixer amb la ronda, hi ha altres cases que han desaparegut a Cala Estrada, per exemple, amb l'escola, i que a més ara hi han trobat tot el jaciment neolític. Can Galobardes va desaparèixer amb el polígon industrial de Can Castells. Al créixer, doncs, les cases de pagès que estaven més cèntriques se les han dut. Canovella ha crecido bárbaro, porque veníamos de la Franquesa, toda la zona del río, para ir a ver a mi suegro, cruzábamos el río, no había puentes. Y yo cada vez que veía eso, y le decía a mi marido, ¿cómo se puede trabajar así tan bien? Ya tenemos puente, están haciendo esto, están haciendo eso, y donde he nacido yo no hacen nada, estamos siempre como parados. A partir de crear-se l'Ajuntament Democràtics, doncs, diversos veïns del municipi, d'origen andalús o extremeny, doncs, que tenien les seves arrels i encara les tenen, en molts casos, a Extremadura i Andalusia, doncs van voler mantenir, diguéssim, aquest tema
i van demanar col·laboració a l'Ajuntament per tal de que es pogués crear l'Hogar Extremeño, la Casa d'Andalucía, i fins i tot això va esmerçar també perquè altres entitats també del poble, com la Comissió de Sant Antoni, que havia estat una mica endormiscada durant molts d'anys, doncs també tingués ganes de tirar endavant, no? Les festes que feia l'Hogar Extremeño i les de la Casa Andalucía aquí a la plaça Joventut, que com a gegants moltes vegades havien baixat a tocar, i amb la colla de Diables, no? I és una mica el gaudir de les festes, de les cultures entre tots, perquè crec que és el que ens enriqueix com a comunitat. Principis del 80 va ser un motiu d'orgull, i fins i tot l'any 82 el camp de futbol de Canovelles va ser estada d'entrenaments pel Mundial de Futbol, que vam tenir la selecció argentina, i en concret a Maradona i tant. Hi ha molta gent de Canovelles que encara recorda que va ser, diguéssim, va estar a Canovelles, no? Aleshores, el futbol va ser el primer mirall en el qual es van fixar els altres, però en posterioritat van sortir els altres esports. El deporte es canal muy importante para la integración. Si te fijas, todos los deportes hacen que los chiquitines desde pequeños se integren. Cuando los niños hacen deporte, solo su objetivo es hacer una piña y lograr una meta. Y en ese momento los niños, como inocentemente crecen, no miran ni la piel, ni color, ni nada, solo su objetivo. Dels esdeveniments, crec que el més representatiu, el que més gent crec que agrupa, i les diferents cultures i demés, crec que és Festa Major, crec. Perquè a més, aquí a Canovelles fa una festa major, bastant participativa, en el sentit que tot tipus d'entitats i col·lectius proposen i organitzen activitats perquè ho gaudeixi la resta de la població i la gent de fora del municipi. Tenim dos colors, blau i groc, cants i ovelles, però gaudim-ho tots. No cal que sigui una competició. Esperarse ahora ahí que va a perder el cuello con ella. Alegotos cantarán. Ahora sí una Es una ciudad que sabe aceptar las cosas, que siempre hay gente que verdaderamente es racista, y no se da cuenta, como yo algunas veces cuando hemos discutido, digo, que tú estás igual, lo mismo que estás diciendo tú ahora, de esa gente te lo decían a ti, y a ti te gustaba, ¿verdad que no? Pues a mi tampoc. Amb gent de fora, estrangers, és el mateix que va passar als anys 50. La migració dels 70 ja ha deixat espai buit, doncs s'ha ocupat, o s'ocupa. Ha deixat de ser casa nostra i és la casa de tots. Y me enamoré de Canovelles porque la gente que no intentan adaptarse ven todo difícil. Y yo lo vi muy fácil, porque yo no sabía ni cocinar. Y me acuerdo que entré a una carnicería
a Plaza de la Libertad y mi marido decía, algún día vamos a hacer garbanzo, digo, no sé hacer, pero lo aprenderé. Y fui allí, estaba una señora que es mi amiga hoy, señora Carmen, estaba comprando, le digo, hola mami, dice, hola, dice, ¿cómo se hace garbanzo? Me dio la receta escribiendo. Y yo tengo una agenda en casa que tenía que haberlo traído, que son recetas de señoras de Canovelles, que hasta hoy yo les llamo mami y ellos me quieren porque así aprendí a cocinar. Per poder aconseguir la implicació d'aquesta gent que està venint ara a Canovelles, a Granollers, el primer de tot que crec que aquesta gent ha de trobar-se còmoda, ha de tenir una estabilitat, treball, família, per poder trobar aquesta necessitat de dir anem a contribuir, anem a construir alguna cosa amb la comunitat, per tal de fer un entorn més harmoniós, més amigable, que no siguem veïns si no ens coneixem, sinó que puguem fer alguna cosa entre tots, ¿no? Estoy orgullosa de vivir en Canovelles y yo no cambiaría, aunque me tocara 1.000 millones ahora, yo no cambiaría este pueblo, porque es un pueblo acogedor, es un pueblo que da cobijo, es un pueblo que cabemos todos. Amo Canovelles y creo que acabarán enterándome allí arriba, si es posible. La idea que hi havia a darrere dels actes del mil·lenari era aconseguir que Canovelles i els canovellins i canovellines tinguessin orgull de poble, que no era un poble nascut de no-res, que no era un poble esquinçat de Granollers, i una mica amb aquesta idea es va començar a pensar en el passat del municipi per crear aquest orgull de poble. Jo espero i desitjo que Canovelles sigui un poble en el qual hi hagi molt bona convivència, com hem tingut sempre, i que sobretot la solidaritat que s'ha donat i que es dona en aquests moments més que mai es mantingui. M'agradaria imaginar una Canovelles que permet integrar tota aquesta gent que va venir nova, que la gent que es volgués quedar, sobretot els joves, que poguessin trobar oportunitats aquí a Canovelles i que poguessin desenvolupar-se professionalment i socialment aquí a Canovelles i que entre tots poguéssim construir un poble molt millor i molt més solidari amb tothom i participatiu sobretot.